Avui parlarem de la descripció. Descriure serveix per a crear imatges en la ment del lector i com a escriptores i escriptors l'única eina que tenim per a fer-ho són les paraules. Una bona descripció serveix perquè per molt fantàstic que siga el nostre relat, lector i lectora se'l creguen. Potser es tracta d'una persona molt escèptica que no creu en fantasmes ni en la vida més enllà de la mort, però així i tot pot deixar-se atrapar per les novel·les de terror. Si ho fem bé com a escriptores i escriptors, apartarà les seues pròpies creences per a veure la nostra història com si fos real. Per començar, les descripcions no haurien de ser només una successió d'adjectius o atributs. Un senzill truc per a escriure descripcions és triar un element i fer que la resta giri al voltant. Anem a veure un exemple de bones descripcions literàries. Toca escoltar. Vaig a proposar-vos que tanqueu els ulls i tracteu de visualitzar les següents paraules. El senyor Simonson, menut, sequelut, lleig i bastant calb, tenia, no obstant això, un rostre amable i correcte que acabava amb aquella barba punxeguda perfectament retallada que li donava un cert aire de cavaller medieval. La seva dona, Becky, era una anciana molt bonica, d'eixes que et fan pensar només veure-la en com d'espectacular havia de ser de jove. Ara, en canvi, lluïa una pell tan transparent que davall es podia seguir el traçat de les venes i un cabell tan platejat que semblava desprendre llum pròpia. Encara que ben pensat, també podia ser l'efecte de totes aquelles joies que portava, el valor de les quals havia de superar de llarg qualsevol xifra que jo fora capaç d'imaginar. Obrim els ulls. Heu visualitzat la parella d'ancians? Conforme he anat afegint detalls, la vostra imatge mental haurà anat canviant. Si us fixeu, en aquesta descripció tots dos tenen un element central que destaca enfront de la resta. En el cas del senyor Simonson és la barba, en el de la seva dona, la bellesa. És només un paràgraf, però podem saber molt dels ancians només amb aquella descripció. Aspecte físic, per descomptat, però també posició social i traces del passat. La clau per a crear una descripció que parega real és el detall. Amb ell creem imatges amb més color i és més fàcil imaginar l'escena. No és igual escriure va comprar un ram de flors com a regal d'aniversari que va comprar un ram de roses roges com a regal d'aniversari. En el primer cas, el lector s'imaginarà el tipus de flor que vulgui. En el segon, li donem instruccions precises del que ha d'imaginar. No ens quedem en la superfície. Els substantius són importants. La distinció entre flor i rosa ens fa pensar que la segona descripció està més treballada. Un exemple de descripció detallada, pot ser massa, la tenim en aquest fragment de Les planes misterioses, de Jean M. Auel. La cinquena rama àrtica, amb les seues xicotetes flors grogues, es protegia del vent en els mateixos buits i cavitats preferides per les llebres nanes. En canvi, en les superfícies exposades, les capes de molsa coronària amb flors porpres o rosades formaven els seus propis sortinys, protectors de tiges frondoses que dificultaven l'entrada de vents freds i secs. Aquest llibre transcorre en el Paleolític i podem veure que l'escriptora es va documentar a consciència sobre el paisatge de l'època perquè imaginàrem com era Europa en la prehistòria. Però tampoc volem que el lector estiga constantment buscant en Google què significa el que estem escrivint. Per això està bé presentar substantius acompanyats de detalls. Encara que mai hagin vist una cinquena rama àrtica, en dir que té xicotetes flors grogues ja ens fem una idea de la planta. Un terreny controvertit és el de l'ús de noms de marques comercials. D'una banda, hi ha vegades que la marca s'ha convertit en el producte, sobretot en el llenguatge col·loquial. Per exemple, moltes persones es prenen un Danone, es moquem amb un Kleenex. La norma és la de sempre. Si el teu personatge ho diria, no tingues problema a anomenar la marca. D'altra banda, està el fet d'anomenar marques concretes que us veu el nostre personatge. Si són rellevants per a la història, apliquem la mateixa norma. Usa-les. Per exemple, podem descriure el cotxe del protagonista com a luxós, car, esportiu, exclusiu, o podem dir simplement que té un Porsche. I prou. El lector o lectora l'associarà amb tots eixos adjectius. L'ús de marques aporta realisme, però ha d'estar justificat, o els lectors creuran que la marca els ha pagat per col·locar-les. De vegades, descriure consisteix simplement a trobar la millor paraula per a representar allò que té l'escriptor al cap. Sovint menys és més, com en el cas del cotxe. Una sola paraula és millor que una llarga descripció. Però tampoc ens obsessionem amb les paraules. Si no trobes la paraula exacta, no passa res. Segueix endavant, torna a llegir el text més tard o recorre a l'eina més útil dels escriptors i escriptores, els diccionaris. En trobaràs molts en línia, per cert. Hem dit que els lectors i lectores han de visualitzar les escenes. És més, han d'olorar-les, tocar-les, escoltar-les i fins i tot assaborir-les. Els cinc sentits estan presents en tot allò que fem en el nostre dia a dia. I llegir ha de proporcionar la mateixa experiència.
Un error molt comú en escriptors novells és centrar-se només en la vista, l'opció més senzilla i òbvia per a crear imatges. Pensem, per exemple, en el relat El cor de la tor, d'Edgar Allan Poe. En este conte, un home assassina l'ancià amb el qual conviu i el soterra davall dels taulons del sol. Aleshores s'obsessiona amb la idea de que el cor de l'ancià encara batega i l'escolta bategar quan la policia visita la casa. Aquesta obsessió l'acaba fent confessar el crim. Perdoneu per estripar-vos el final, però el conte és de 1843 si pensem que la necessitat de mantindre el secret ja ha prescrit. Seguim. En esta història, l'oïda és el sentit fonamental, el que acaba per embogir al protagonista. De manera que imaginem quins altres sentits podem utilitzar amb els nostres personatges o com podem descriure una escena sense recórrer únicament a la vista. Podem usar un cabàs de verbs o adjectius que ens transmetran sensacions. També podem recórrer a les metàfores. Aquestes són especialment potents en la descripció perquè connecten al lector amb les seues pròpies sensacions i records. Per exemple, podem descriure que un carrer fa olor a totes les espècies del soc. El lector imaginarà els olors d'un mercat àrab. Veurem com crear descripcions potents sense abusar d'adjectius i adverbis. És evident que per a descriure necessitem usar-los. Totes les descripcions que hem vist anteriorment tenen adjectius, tiges frondoses, rostre amable, però l'ús excessiu pot provocar l'efecte contrari al que volem generar en lectores i lectors. Hi ha 3 raons fonamentals. La primera és que solen ser innecessaris, redundants. Per exemple, si escrivim el lleó agüitava sigil·losament. Sigil·losament és redundant. El verb agüitar ja indica que actuarà de manera silenciosa. No és necessari l'adverbi. O les dures pedres. Tenim el mateix cas. Les pedres solen ser dures, no és una informació interessant. Millor anem al gra i deixem aquest tipus d'adjectius per a quan succeïsca una cosa inusual, com que les pedres siguin blanes. La segona raó és que, sobretot, els adverbis són subjectius. Poden significar per a nosaltres una cosa diferent que per al lector. Per exemple, podem dir que el nostre protagonista tocava la guitarra espectacularment. Què vol dir? Pot ser que el que imaginem nosaltres no siga el mateix que el lector. La tercera raó ens la dona Stephen King en el seu llibre Mentre escric. Els adverbis són com la dent del lleu. Si trobeu una a la vostra gespa, vos semblarà bella i única. Però si l'arranqueu, l'endemà en tindreu 5, 50 el dia següent. I després, amics meus, la vostra gespa estarà totalment, completament, subjugadorament coberta de dent de lleó. I la reconeixereu per la mala herba que realment és. Però ja serà massa tard. Encara que intentem no omplir el nostre text de males herbes, sempre se'ns escaparà alguna, i per això està el moment de la correcció. Després de la redacció del primer esborrany, elimina tot allò que no siga necessari, substituïx aquests modificadors per verbs i substantius que tinguin significat propi, o canvia l'enfocament del text, quedant només amb adjectius i adverbis bons, els que es gravaran a foc en la ment del lector. Farem un exercici per a crear un paisatge. Imagineu una escena concreta i transporteu-vos a ella. Pot ser un bosc, la sabana africana, una gran ciutat, el que vulgueu. Realitzeu una llista de tot el que teniu al voltant, dels detalls més interessants. Utilitzeu els 5 sentits per enumerar tot allò que hi ha al paisatge. Una vegada tingues una llista d'uns 10-15 elements, descriu el paisatge íntegrament. Pots afegir el que vulguis, però com a mínim has d'esmentar tot allò que hi havia a la llista anterior.